El pregó marca el tret de sortida oficial de la Festa Major amb el concert dels ministrers i l'encesa de la primera tronada. Els dos anys de pandèmia ens han deixat sense tronades, tot i que hi va haver un petit homenatge a la pregonera del 2020 a la plaça del Mercadal. Per tot plegat, l'Ajuntament ha volgut organitzar dues tronades extraordinàries que encendran precisament les dues pregoneres d'aquests darrers dos anys. Seran dissabte i diumenge 25 i 26 de juny a les 12 del migdia i a la plaça del Mercadal, com és habitual. Enguany, per tant, es podrà gaudir de 6 tronades en total. És un fet extraordinari que es preveu en el marc del protocol de la festa i la tradició que contempla la tronada com un element de celebració col·lectiva. Dos al·licients més, per tant, per viure amb la pólvora aquest Sant Pere tan esperat.